situazione politica non è buona, la situazione economica non è buona. Jo voldria fer-li una pregunta respecte a credibilitat, perquè evidentment no estic disposat a eixir d'aquest ajuntament, el dia que diga que eixir, considerat com a que no diu la veritat. Aleshores, i evidentment no vull que ningú funcionari senta que estem polititzant-lo, perquè mai no és més lluny de la meva intenció que polititzar a ningú funcionari. El que sí que no puc consentir és que se diga que la secretària d'aquest ajuntament i l'interventora d'aquest ajuntament facin un escrit a un tòcor i no sé si per els comptes de les soles o no, i no puc insistir en el tema tampoc, però és molt simple. Jo li demanaria al senyor Puigades que em presentara un nomenament d'un concurs de trasllats, perquè com que els dos són funcionaris, tindran un nomenament. Si no han sigut dit, tindran un nomenament del concurs de trasllats en les quals la plaça de Benigànim se'ls adjudica a una com a secretària i a l'altra com a interventora. Si vostè em presenta aquest nomenament del concurs de trasllats, que vostè, igual que jo, que seguim funcionaris, sabem que funcionem així, li promet que caigui al genollons demanaré perdó en vaja falta. Però em tindrà que portar aquest nomenament. Molt bé. En primer lloc, jo penso que si vostè té algun problema personal en la secretària i la interventora, pues jo crec que no és el ple el moment de discutir-lo. Estan tots els organismes al seu abast a poder fer ús d'això. En quant a Benigànim, vostè sap millor que ningú que la plaça d'intervenció i la plaça de secretari estaven vacants. I quan aquestes places estan vacants, qualsevol habilitat nacional la pot demanar. I la té provisional, no necessita ningú concurs, ni necessita res per accedir a ella. No necessita res, és habilitat nacional i pot acudir a ella. I si les condicions li agraden, se queda. Després hi haurà un concurs de secretaris o d'interventors i podrà vindre una persona en més punts que ells o en més seran punts que ells i la podran desplaçar. Però hasta que no existeixi aquesta persona que la pugui desplaçar, la plaça té perfectament dret a tindre-la. Hasta ahí es lo que se dio. Y a partir de ahí, pues si usted cree que no están colocadas en la región correspondiente, pues presenta la denuncia bien y no pasa res. Es decir, que la reprobación en el puesto que toca, pero yo creo que así ahora no es momento de dir. Jo, totes les gestions que he fet respecte al sol, sempre m'han dit que una habilitat nacional pot anar al favor que vulgui, sempre i quan les condicions li agraden a ell, i que estiga vacant, perquè si està ocupat pues no pot. I després en el concurs ja pues, la poden desplaçar, se pot anar a un altre lloc, si ve una altra persona en les puntuacions. Que conste que jo no tinc cap problema particular ni en la secretària ni en la interventora. Cap problema particular. I estic referint-me únic i exclusivament a les manifestacions que vostè fa quan diu que no són contratades a dit. La forma d'actuar incorrecta és la de vostè i no té res que veure ni en la secretària ni en la interventora. I torno a repetir que si elles pensen que jo puc tindre algun problema personal amb ells, els demanen disculpes perquè jo no tinc cap problema personal amb ells. Però si resulta que la propietària de la plaça de Benigànim de secretària és Emilia Maria Selva Sacanelles de Catarroja, és la que té la plaça de propietat de Benigànim, i vostè se fa el trueque, per dir d'alguna manera, perquè a l'Ajuntament de Catarroja li interessa quedar-se-la i a vostè li interessa quedar-se la secretària, perfecte, però no diga que ha vingut per un concurs, diga, jo va anomenar a dit perquè jo volia tindre així, però cal la sol·licitar i la demanar. Bueno, per favor, ja no vaig guanyar la volta de fulla. No vaig entrar en discussions perquè no fa res, no? Per favor, això és una cosa habitual.
És una cosa habitual. Una persona està en un lloc, demana un lloc de trasllat, i això vos Ramon, que tu vulguis així, tu que saps que existeix el dret de canviar d'un poble a un altre en els funcionaris, pareix mentira que estigues dient això. Existeixen els intercanvis, i esta plaça, en el moment en què la de Catarroja tenia la de Catarroja, se queda vacant, i quan se queda vacant pot haver pogut ser ella o qualsevol altra persona que havia vingut així. I jo, quan va vindre així, ni la coneixia. És a dir, que podria haver sigut ella, una altra o qualsevol altra persona. I és una habilitat nacional que no necessita ni que la fiquin a dir. Té prou categoria per elles mateixes per estar així de poble. Que ara, quan tenim una interventora que toca i una secretària que toca. Més preguntes. Això no ho dubta ningú, no ho dubta ningú. Més preguntes, per favor. Més preguntes. José Ramon, més preguntes. És que no se m'ha de la neta així. Per favor, te'l moleste una volta te'l moleste. Jo li torno a dir... José Ramon, te'l moleste dos voltes. Jo li torno a dir... José Ramon, que estava donant la sala, per favor. Per favor, dile esta persona que va a la sala. Señor presidente. Señor portavoz, por favor. Presidente que va a donar la sala. Primer tindrà que saber-se vostè el rol i estudiar-se-lo per dir el que ha dit. Perquè vostè, per fer rebanar aquesta sala, en la segona amonestació, tenia que haver medit la monesta per segon pegat i, si no fa cas, el faré de rebanar la sala. Vostè això no ho he dit, i ho he dit dos voltes, i està tot treballat, 3 voltes, la molesta 4 voltes, falta un favor de 6. Quan no interrompim el ple no m'ha acabat, i donarem les ajudes. Pues, señores, si este señor no va a salvar, que el pleno. Si vostè no amonesta correcta, no va a la llei, que vostè no està complint la llei, vostè no està complint la llei, entonces va a perder y por favor, no vaya a favor la llei. Se cortó. Llévale un pico, por favor, ya está.